La celebració del Dia Mundial de la Salut Mental a Osona incorpora aquest any una novetat important, la inauguració del BioArt Cafè a la Seu d'Osonament. S'estrenarà el proper divendres 5 d'octubre i vol ser un espai de cafeteria obert a la ciutadania que gestionarà Areté. També serà un espai d'exposicions periòdiques d'obres d'artistes vinculats a Osonament. Els productes que s'hi oferiran són de proximitat i de producció artesanal. Aquest projecte ha rebut el suport de l'obra social La Caixa. S'inclou dintre d'Osonament pròpiament, però serà o és, no?, una cafeteria oberta a tota la comunitat. El seu nom ja ho indica una mica, Espai BioArt Cafè, i llavors una mica és per treballar com tres conceptes, no?, tota la part més de bio, és a dir que intentem treballar amb aliments saludables, un espai de relació, un espai obert en què, no?, tant fa si vens a rebre algun tipus de servei, estàs treballant o tan sols ets un veí, no? La idea una mica és aquesta, de poder-nos obrir. Un any més Osonament, el Consorci Hospitalari de Vic, l'Associació de Familiars de Malalts Mentals d'Osona i la UBIC UCC han preparat un programa d'activitats que tindrà lloc fins a novembre i comptaran amb la participació de diverses entitats socials i culturals de la nostra comarca. El lema escollit aquest any és Sumem Salut Mental. Els actes seran variats. Se celebrarà la novena trobada de clubs de lectura per parlar del llibre La soledad de los números primos de Paolo Giordano, que coordinaran Biel Bernils i Susana Montalbán el 25 d'octubre a la Biblioteca Triadú. Com cada any, Cineclub Vic s'ha implicat amb una pel·lícula que gira al voltant de la salut mental. Serà el 9 d'octubre i el film és Punch Drunk Love de Paul Thomas Anderson. Sempre tenim entitats que realment estem super agraïts perquè sempre cada any col·laboren, cada any s'impliquen, cada any proposen fins i tot ells. No? Llavors, per nosaltres és molt important perquè formem part d'una cartellera habitual, arribem a un públic i llavors ja ens tenen en compte. Un d'ells són Cineclub, que any rere any sempre participen amb nosaltres en alguna projecció relacionada amb salut mental, i bueno, hi ha altres, eh? Però també destacar molt el tema de les biblioteques. No? Les biblioteques fem molts actes que estan dintre de la programació i actes que són fora, no?, que durant tot l'any ens adrecem a escoles amb ells. Vic Dones organitza la xerrada La violència masclista, efectes en l'estat emocional de les dones, detecció, suport psicològic i prevenció, a càrrec de Gemma Cànovas Sau, psicòloga psicoterapeuta de l'Institut Català de les Dones, el 15 de novembre. Podeu consultar totes aquestes activitats a la web d'Osonament.